Estiueig d'intel·lectuals i artistes. Entre els estiuejants s'hi comptaven no pocs intel·lectuals, artistes i escriptors. De les seves estades estiuenques en donen compte algunes pintures, dibuixos, poemes i novel·les. Una rica i variada producció que va contribuir a crear imaginaris i cànons paisatgístics sobre determinats indrets. Des d'aleshores, ben mirat, quan observem alguns paisatges, no serà que ho fem en bona part des del filtre de la mirada prèvia dels primers artistes estiuejants? Quan la van descobrir en Rossinyol i la seva colla, Sitges era un poblet de pescadors, tranquil i ignorat. Però es veu que Sitges té un especial encís per atraure els artistes. Ha estat molt castigada per la literatura. Qui més qui menys, un dia o altre s'ha atrevit a escriure alguna cosa sobre la Blanca Subur, la seva blancor immaculada. Josep Maria Planes, 1929.